Bona tarda. Avui l'hem dit a la Montse i al Joan que no calia presentació perquè les cares ja són, diguem, repetides i ja ens han presentat prou les dues sessions anteriors. Sé que hi ha gent que no estava en les altres dues jornades, però suposo que ens coneixen. Ell és el David i jo soc la Cecília. Sí? Pots canviar? Bé, per aquesta gent que no hi era les dues presentacions anteriors, simplement un recordatori del que vam estar fent, que vam estar fent molt d'èmfasi en el fet de que el treball en operacions és diferent del treball en algoritmes, no? Quan nosaltres diem estem treballant la divisió, vol dir moltíssimes coses més que estem fent l'algoritme de divisió amb els nens, no? I aquest era un punt molt, molt, molt important que vam discutir. També que aspiràvem a que abans de presentar els algoritmes es fes molt de treball i per tant que els alumnes sàpiguen calcular sense comptar, no? Aquest passatge que vam veure de que primer, tant en les operacions additives com en les multiplicatives, primer fèiem un treball de càlcul comptant, però després això havia de ser una etapa a superar. I per últim, havíem estat parlant, sobretot en la segona sessió, que nosaltres no proposem desterrar els algoritmes de les classes. Els algoritmes han d'estar presents a l'escola primària. Però tenint en compte, primer de tot, que els algoritmes no només són els algoritmes aritmètics, que hi ha molts més algoritmes per treballar a l'escola que no són només els aritmètics, i després que el treball amb algoritmes no pot ser un moment en què oblidem la part de constructivisme que ha de ser la tònica central de sempre en les nostres classes. Els algoritmes també es construeixen i també s'ensenyen de manera transparent, significativa i contextualitzada. Sí? Avui toca la tercera sessió del cicle. Pots posar la pantalla una miqueta així? La tercera sessió del cicle, que està relacionada més que res amb cicle superior, però farem contínuament vincles amb l'ESO de manera constant. No és que hi hagi una part on parlarem de l'ESO, sinó que anirem fent comentaris a aquest respecte i partint de la base que els algoritmes es presenten a cicle mitjà i ara és moment d'anar més enllà dels algoritmes. Sí? El programa per la sessió d'avui té quatre punts principals. El primer és que esperem quan esperem que els alumnes facin servir la calculadora, quan el càlcul mental i quan els algoritmes. Sí? I ja començo a fer relacions amb l'ESO, no? Un dels motius perquè moltes vegades et diuen als instituts que no els deixen fer servir calculadora a les classes de matemàtiques és que diuen que quan els deixes fer servir calculadora la fan servir fins i tot per fer 2x3. D'acord? I aquí estem tots d'acord que no cal fer servir calculadora per fer 2x3 i encara més que seria recomanable que no sentissin que necessiten la calculadora per fer-lo. Però això requereix també un treball específic que hem de recordar de fer-lo, que és el treball aquest de discutir quines situacions són per resoldre amb un instrument o amb un altre. I aquí parlarem de tres aspectes, no? El càlcul mental, els algoritmes i la calculadora. D'acord? Després parlarem de temes específics del cicle superior, en particular parlarem de decimals, de divisibilitat, de càlcul de percentatges, de treball en fraccions. I sempre parlant de la resolució de problemes, no com això que fem els divendres. No? El divendres no fem la classe de matemàtica, no és la mateixa de sempre, sinó que resolem problemes. Parlarem d'una altra manera d'entendre la resolució de problemes, no com un moment de classe, sinó com una activitat, com un ambient, l'ambient en què totes les classes de matemàtiques se desenvolupen. I no per últim, sinó al llarg de tota la xerrada, estarem fent relacions entre les matemàtiques al cicle superior i a l'ESO. Sí? Comença el David. Bé, de fet els algoritmes en el cicle mitjà els nanos els coneixen tots. El que passa 5è i 6è poder s'ha de fer una feina de manteniment, però diguem-ne que l'aprenentatge d'algoritmes s'ha acabat. Quan va sortir a la LOCSE, una de les coses que sortien en el currículum, molt inspirat
amb els nord-americans de l'Associació de Professors de Matemàtiques, els que van fer els estàndards curriculares, tenien una frase que es va incloure en els currículums de la LOCSE, que va ser de que els nanos havien de tenir la capacitat de decidir. És a dir, que davant d'una situació o problema determinada, hi ha situacions que necessiten resposta numèrica. Si necessiten resposta numèrica, el nano ha de ser capaç de decidir si aquell problema necessita una resposta aproximada o una resposta exacta. I aquest era, i continua sent, un dels grans objectius. Per altra banda, un cop han decidit quin tipus de resposta necessita, també ha de ser capaç de decidir si el farà per càlcul mental, per càlcul escrit, ho farà amb la calculadora o utilitzarà l'ordinador. I una de les primeres coses que s'ha de tenir clar és que per poder decidir els hem de fer molt potents amb càlcul mental, amb càlcul escrit, amb ús de calculadora, i el de l'ordinador poder quedar una mica de banda amb aquest cicle, però segons quines cosetes també les hauria de fer. A veure, com a resposta aproximada, si ens fixem en la vida quotidiana, normalment, la majoria de situacions que ens trobem són de resposta aproximada. Gairebé no hi ha res que sigui de resposta exacta. I si no, compteu, vas al súper i es fumen amb una màquina. Al canvi te'l tornen amb el que diu la màquina. I a més, quan pagues i et tornen al canvi, el que fas és comptar, però comptar manipulativament. Dius 10, 20, 30, 40, fins que arribes al 100. Aquí es podria dir que és càlcul exacte, però que en general la vida es mou molt a nivells de respostes aproximades. No tan sols en càlcul, sinó també en certes mesures. Per exemple, quan tu vols passar un carrer, arribes al final de la acera, mires, s'acosta un cotxe i no saps com comptes, però allà hi ha un càlcul de velocitat del cotxe teva i tal, i passes. Això és una cosa que s'ha d'anar actualitzant amb l'edat. Bé, les tres preguntes que més o menys els holandesos del Freudenthal diuen que generen activitats d'estimació, que també que és el tipus de càlcul que fa servir o on et recolzes, són: en tindré prou, el resultat és correcte i aproximadament quan dona. Si algú altre ho agafés, podria dir altres tres frases, però a nosaltres ens aniran bé per organitzar una mica la part aquesta de la xerrada. Primer, en tindré prou. Si tu agafes el llibre de text, et trobes que tots els problemes del llibre de text són de càlcul exacte. Tipo, he comprat 5 llibretes a 2 euros cadascuna, quan em costaran? A més, el nano està al tema de multiplicació, per tant, fa la multiplicació perquè és l'operació que s'està estudiant, no és ni problema ni res, et contesta 10 euros i s'acaba aquí. Nosaltres us aconsellaríem que de la llista de problemes alguns els canviéssiu per problema tipus el de baix. És a dir, és el mateix, però dius, he comprat 5 llibretes a 1,98. Els nombres s'han de triar una mica bé a cadascuna. En tindré prou amb un bitllet de 10 euros? Aquesta era la primera pregunta. Fixeu-vos-hi que solament canviar la pregunta ja genera una manera de pensar completament diferent. I per l'altra banda, la resposta no solament volem que sigui sí o no, que digui sí que en tindré prou perquè si en lloc de 1,98... Perdó, sí, si en lloc d'un 98 valgués 2, 5 me'n costarien 10 i, per tant, com que un 98 és menys que 2, en tindré prou. Aleshores, aquí generes, tant des del punt de vista del pensament com des del punt de vista de la comunicació i la justificació, una tipologia de problemes canviant, no ho sé, la meitat dels problemes del llibre de text, continua sent de multiplicació, però és molt més ric. Que parlin ells? Eh? El deia que parlin ells. Molt bé. Sí. No, bueno, ho dic ara? No, ja sortirà. Aviam, el resultat és correcte. Aquí solament volíem posar un exemple, que fixeu-vos-hi que el càlcul mental al segle XXI la gent té la calculadora a la butxaca. Una mica, encara tenim sort, que és una mica carrinclona perquè és la del mòbil i van sortint els números així, però les calculadores estan a l'ordre del dia. Però fixeu-vos-hi que quan treballem amb una calculadora hi ha un moment que nosaltres com a adults fem una operació, te la mires i dius no pot ser. Tu saps que la calculadora s'ha equivocat. Tu t'has equivocat perquè potser el per has apretat un mes perquè hi havia alguna cosa posada allà, però que d'alguna manera aquest càlcul que fa que immediatament tu vegis que la calculadora no dona el que havia de donar
és una altra de les capacitats aquestes de decidir. I moltes vegades els nanos no la tenen. Sumen 27 més 48, els hi dona 765, ho apunten i tiren. Però això és una actitud, i és una actitud que s'ha de treballar. Per tant, la relació aquesta primera entre el càlcul mental i la calculadora passa per l'estimació aquesta global de què passa amb el resultat quan tu ho fas. Aviam, aquest és un tros d'un full de càlcul de sisè. He tret la part de sumes i restes. Sé que a la part dreta no veieu res, però a la part esquerra diu el que hi ha a la part dreta. O sigui, a la casella de l'esquerra hi ha 3,048 per 453, les dues de dalt són multiplicacions, les dues de dalt són divisions, i si hi ha aquest espai és perquè els nanos puguin, vam estar-ho discutint amb la mestra que m'ho va ensenyar i parlant sobre això, i és un dels materials que s'usa a moltíssimes escoles, cada cop fa els seus, i dius, i aquest espai tan gran què és? Per què és? Bueno, hi havia les operacions del nano, les multiplicacions fetes, i després posar la coma. Aviam, a sisè es treballa, i no sé si a cinquè, suposo que es comença a cinquè, tu saps això? Sí? Poseu comes, ja cinquè amb les operacions. O sigui, que per fer una operació en decimals, amb uns nens que l'algoritme de la multiplicació, diem-ne, ja l'han fet a quart, fan una altra vegada la multiplicació i l'única cosa nova que fan és posar la coma. I a més posen la coma algoritmitzant una cosa que les matemàtiques no algoritmitzen. És a dir, agafa el número de decimals d'aquest i el número de decimals de l'altre, 3 i 2 fan 5, i corres la coma 5 llocs. És a dir, es diu una forma mecànica, es fa repetir una operació que estan acostumats a fer i dius, home, hi hauria d'haver alguna alternativa, diguem-ne, que fes pensar una mica més. L'adreça que hi ha baix és que nosaltres portem el bloc aquest i això ho vam comentar-ho en un dels posts del bloc. Està explicat tot això que ara us he dit en un moment. Anem a continuar sobre l'anàlisi d'aquestes operacions que es fan aquí. Però que la primera cosa que vam estar parlant és dir, i si en lloc de fer-los i fer les operacions el primer pas fos aproximadament quant dona? I que els nanos a cada casella posessin què els hi semblava. Fixeu-s'hi que 3,048 per 4,53, si 3 per 4 fa 12, no et donarà ni 123 ni 1.200 i pico, és a dir, 1.200 i escaig, és a dir, que un cop feta la multiplicació normal no necessita el truco d'anar amunt i avall. Aquest és un exemple. Si plantegem 3,048 per 4,53, si nosaltres sabem que és el de fets coneguts i fets derivats que m'han estat dient els dos dies que han fet les altres dues xerrades, si sabem que 3,048 per 453 és igual a 1.380.744, fixeu-vos que quan fem operacions en decimals, a més, surten unes multiplicacions com mai els havíem posat de llargues. I aleshores, diem aproximadament quan dona, si ho fem amb els números, segons com els nanos se'n despisten una mica. Per això han posat, tapant el número de dels decimals de darrere la coma, i diem, aviam, si jo multiplico un 3, per un 4, els números de baix podrien ser 3 zeros, home, 3 zeros no podrien ser, però podria ser 0,01. Per tant, el número, diguem-ne, 3, algo, l'aproximo cap avall i em quedo amb el 3. A l'altre em quedo amb el 4 i dic 3 per 4, 12. Estic segur que aquesta multiplicació no donarà més avall de 12. I per altra banda, per dalt, podria ser 3,999 per 4,99. Com que aquests dos són difícils de multiplicar, dic un el pujo 4, l'altre el pujo 5, per tant, està entre 12 i 20. Si està entre 12 i 20, estic completament segur que el resultat d'aquesta multiplicació és 13,80744. I aquesta és una bona manera, diguem-ne, sense algoritmitzar i, a més, treballant sobre l'estimació, de fer les multiplicacions en decimals en lloc del truco cap a la dreta i cap a l'esquerra, que l'Alexandre Galí, l'any 34, ja deia que al cap d'un temps els nanos no sabien si havien d'anar cap a la dreta o cap a l'esquerra perquè no estava recolzat en cap comprensió intel·ligent. I això ja ho deia l'any 34. Puc dir una cosa? Una deixa cap a això? I l'última és, per què tants números decimals?
És a dir, amb 13,81 ja ens movem i els altres són purament de, així, per farcir. Per tant, quan fem problemes o coses d'aquest tipus, el que farem serà quedar-se amb el 13,81. Digues. No, una mica simplement per... que un altre motiu per el qual és important que la coma la col·loqui no només comptant xifres decimals de cada factor i multiplicant, és el fet de que en realitat, quan ells fan, imagineu que la 3048 està multiplicat per 4,55. Quan nosaltres fem aquesta multiplicació acaba en 0. I el 0 després de la coma, en realitat, per exemple, a la calculadora no li apareixeran. Per tant, genera aquesta dubte de que en realitat, si un tenia 3 xifres després de la coma i l'altre 2, com pot ser que el resultat li quede 4 xifres després de la coma, quan en realitat ells han après que el que s'ha de fer és sumar la quantitat de xifres que hi ha després de la coma. I el tema fonamental aquí és que en realitat la coma no es col·loca només únicament en funció del comptar xifres decimals, sinó també en el que està dient el David, de tenir idea de la noció de la mida dels nombres. Ara passa molt també que molts alumnes tenen calculadores diferents i les calculadores, ja veurem una mica després, però les comas, els punts i els milers les col·loquen totes diferents. Si els alumnes no tenen idea, diguem, global del número, del resultat, quan s'ha de donar, és que després són capaços d'escriure qualsevol tipus de resultat, perquè un dia agafen la seva calculadora i s'aprenen. En la meva calculadora el punt és la coma i la coma és el punt. Però després agafen un dia una calculadora d'un company i ja no saben. I per tant, aquesta mirada crítica de la que parlava el David al començament de qui el resultat és correcte, ha d'estar recolzada en molts aspectes. I un dels aspectes en què recolzar-la és que quan fem multiplicació de decimals no podem parlar únicament de comptar xifres després de la coma. O sigui que, continuant amb la idea d'aquell full de càlcul, en aquest cas, aquesta multiplicació d'aquí, que era la primera que hi havia, la resposta seria el resultat està entre 12 i 20. O sigui, recordeu, no?, que dèiem primer fem l'estimació i així. Ara passarem una cosa que ens han fet un fart de passar-la amb nanos, escola de magisteri i amb bastanta gent, i realment molta gent li ha costat molt o no l'ha sabut treure, que és aquesta d'aquí. És a dir, la gent que ha après a fer anar comes a la dreta i a l'esquerra, de cop i volta dius, mira, he multiplicat 13.452 per 3.565 amb la calculadora. Ho he apuntat a baix, se m'ha trencat el paper i voldria saber quin és el resultat d'aquesta multiplicació. Doncs molta gent compta a partir del primer cap endavant i no el sap fer, perquè han après d'aquesta manera. Tant nanos petits com estudiants de magisteri. I recordo que a l'escola de magisteri està entrant gent amb una nota de tall, bueno, ara han pujat les notes fins a 14, però amb una nota de tall de 7 i escaig, o sigui que diem-ne que no és gent acadèmicament dolenta, però et prenen el truco i no saps reflexionar i no et fixes que 134 per 3 doncs pot donar de l'ordre de 500, per tant donarà 479,56. I ens estalviem de fer totes aquestes operacions, perquè si l'objectiu era posar els decimals, ja els saben posar. Bé, l'altra multiplicació era aquesta. Com estimem 23,57 per 0,25? Si els nanos saben que 0,25 és un quart, agafes el 23, el converteixes en 24 i dius en donarà aproximadament 6. Després, quan fan la multiplicació, ho poden comprovar, però la idea és aquesta. I el 678,45 dividit entre 82, el comentes tu? Bueno, sí. És que el vam estar discutint i el comenta millor que jo. Bueno, com tot. Que ens grauen. No t'oblidis. Ai, sí. Aquí, bueno, la primera discussió que es pot fer és que un primer resultat aproximat podria ser que gairebé estem dividint 700 entre 100, no? I per tant, més o menys això donarà 7. Però a més, en aquest cas no cal arrodonir els dos nombres. En realitat, arrodonint només el segon, nosaltres podem dir 678,45 dividit entre 100 dona 6,78. I podem anar una mica més enllà, perquè és això que el deia el David abans. Una qüestió és aproximar
I una qüestió és arrodonir, no?, com he fet jo fins al 7, i una altra és donar una informació que és segura. Per exemple, si jo faig això, dic, tinc 678 euros per repartir entre 82 persones, li tocarà més que si jo el reparteixo entre 100 persones. I com entre 100 persones em donarà 6,78, jo no només sé que aproximadament li toquen 7 euros a cadascuna, sinó que a més sé que a totes li toquen més de 6,78. I per tant és aquest doble joc que quan treballem l'estimació sempre és continu. Per una banda l'estimació, arrodonir més o menys quan donarà, però després per una altra banda estar segura d'un rang entre el qual està, ha d'estar el resultat. I les dues coses combinant-se fan un joc maco per treballar. És l'arrodoniment, que és una dada insegura, complementada per la cotació, que és una dada que no da un resultat exacte, però sí un resultat segur. Sí, la diferència està aquí. Això no ho fem tant com tenim com a objectiu el càlcul, que també, sinó que ens aprofitem del càlcul que més o menys es va fent a les escoles per fer matemàtiques. És a dir, quan estem fent aquestes discussions fem matemàtiques en sèrio. I llavors ens aprofitem això i, a més, els nanos, de rebot, també aprenen a calcular, però, diguem-ne, a partir de la reflexió i no a partir de l'entrenament. I a més, una cosa, ara el David començarà a parlar de context, però fins i tot aquestes operacions que estan plantejades sense context, nosaltres el podem donar un context per trobar la solució i una solució raonable. No? Aquí ens havíem posat una divisió sense context, però nosaltres hem dit 678 euros entre 82 persones, no? Perquè això ens fa pensar, en, diguem, què passa quan augmento, com en aquest cas, el quocient, el divisor. Augmento el divisor. Què passa si augmento el divisor? El quocient, què passarà? Augmentarà o disminuirà? I això, fer-lo abstractament, és molt complex. Però fent-lo amb el context d'un repartiment, la cosa se simplifica força. No del tot, però força. El que parla en ell sortia la primera diapositiva? Sortia ja. Ah, me l'he saltat, sí. Sí, t'he dit, però no. Però això ho parlaràs després, sí. Tampoc és... No, ja ho dic ara. Ah, bé. Vaig fer un curs a l'escola d'estiu, aquí hi ha gent que va venir, i el títol del curs era Que parlin ells. I d'alguna manera la idea era que, diguem-ne, no necessàriament per això de les competències o justificant-ho a partir de les competències, sinó que d'alguna manera les coses van canviant i hi ha un moment que passes d'explicar, escoltar-te els nens, i això amb projectes i coses d'aquestes està començant a funcionar. Però després també hi ha una segona part, que és que un cop has resolt els problemes i tu preguntes com ho has fet o justifica-m'ho, si les preguntes que fan són bones, realment els nanos expressen molt com pensen, i això dona moltes pistes també per ajudar-los. Llavors, la idea aquesta de que parlin ells, amb lo de l'estimació, és si tu poses l'estimació per un 98, aconseguiràs que els nanos t'expliquin de quina manera ho han comptat. Si et posen un resultat, què vols que t'expliquin? La multiplicació d'en això i ja està. Segona qüestió, l'afirmació és agosarada i no us la creieu, però en el fons pensem que totes les operacions en decimals que es fagin a 5è i 6è haurien de respondre a un problema o una situació determinada. Fer operacions amb decimals perquè sí, no li acabem de veure el sentit. Entrenar multiplicacions sense decimals? Bueno, si no en saben, ja us busqueu la vida d'una altra manera o de quina manera s'organitza el com arriben els nanos. Això ja en parlarem. Bé, fixeu-vos-hi el paper del context. Per això deien-lo dels problemes. Cal repartir 365 litres d'aigua en ampolles d'un litre i mig. Quantes en necessitaré? Cal dir que, segons el currículum, aquest problema no hauria d'estar a primària, perquè en el currículum de la Generalitat diu que les divisions en decimals solament han de ser en decimals el dividend. El divisor no. Però, és clar, amb context, aleshores, té cert sentit. Quin és el pensament si un nano no sap dividir decimals, dir, ah, com que no ho sé amb litres i a quart, amb allò del sistema mètric decimal, esquelet amunt, esquelet avall, vaig aprendre totes aquestes equivalències, ho passo a decilitres i aleshores faig la divisió equivalent. 3.650 dividit 15 i et donen el resultat. Quina seria la pregunta de discutir? Quants litres sobraran? O sigui, un cop has fet això, però ara estem amb la primera part, que senzillament el context
el porta a poder fer una divisió equivalent, que és el que nosaltres abans explicàvem dient, agafes la coma, la tires cap a la dreta i després el de l'aquí també li tires cap a la dreta i d'aquesta manera hi podràs fer la divisió que és la que saps fer. I aquí el context ho justifica. Aquí ve la segona part, és el del sobrecorda. El problema ja és de currículum, 14,5 metres en tres parts iguals, fan la divisió i diu serà de 4,8 metres cada part. Pregunta, sobrecorda? Sí que sobrecorda. Quant sobra? Resposta, un metre. No senyor, 10 centímetres. I com ho sabem? Perquè quan fem la prova, multipliquem 3 per 4, 8, ens dona 14,4 i per arribar a 14,5, llavors necessites 0,1. O sigui, tot aquest tipus de reflexió és el que ens agrada que presideixi en un ambient de resolució de problemes totes les qüestions del càlcul. Deixa dir una cosa, passes a la transparència anterior. En la transparència anterior passava també el mateix, no? Quan nosaltres dividim 3.650 entre 15, el residu que obtenim són decilitres i, per tant, si la pregunta és quant litres sobren, hem de fer de nou la conversió a litres, no? I és aquesta història de que les divisions amb decimals moltes vegades no fem prou èmfasis en el significat del residu. Habitualment no fem prou èmfasis en el residu, diguem, en general, però quan les divisions són amb decimals la qüestió es complica una mica més en la interpretació de la unitat en la que queda el residu. Sí, perdona. Bé, això és el que havia dit abans, però ara lligat amb la calculadora. Podem fer, si voleu, tots els problemes de decimals que vulgueu amb calculadora, però amb el truco de la calculadora trencada. Un gomet del color que vulgueu a sobre la xifra, a sobre el punt de decimal, vol dir no la pots fer servir. I a partir d'aquí, que els nanos treguin els problemes utilitzant la calculadora sense utilitzar la coma. D'aquesta manera ens assegurem totes aquestes possibles discussions que volem tenir perquè entenguin la idea de decimal quan fas operacions. Continuem? Sí. Vols que faci això? Així. Aquí hem fet fotografies i imatges de tres calculadores que teníem a sobre de la taula l'altre dia mentre estàvem preparant. I segons el BOE que està penjat en la pàgina del CREAMAT, no sé si alguna vegada l'heu mirat, diguem, però és molt interessant de com s'han d'escriure les unitats i els números i tot això, cap de les tres escriu bé, d'acord? I les tres conviuen, no només a casa meva, sinó conviuen també a l'escola. A veure, la primera és la de l'ordinador, per això és còpia de pantalla, que el que posa és coma, punt en el lloc de la coma, però segons el que diu el BOE, nosaltres haurem de fer servir comas. Després, què passa? Mireu la segona, és una Casio que està aquí i no només posa el punt allà, sinó que posa aquesta cometa a sobre, que sí, que clar, que és per separar els milers, però en realitat per separar els milers no es posa ni punt ni coma, només es deixa, si es vol simplificar la lectura, un espai una miqueta més gran entre els milers i les centenes. I després, la última, que és la de l'iPod, que està allà, pues ja és, diguem, posa coma, així com nosaltres, però després posa el punt. Aquestes calculadores conviuen completament en la classe i per tant nosaltres hem de fer molta feina de què vol dir cadascuna, no? I que estiguin sempre preparats. Així com nosaltres sempre li diem als... diem, diguem, que davant d'una calculadora, què és el primer que ha de fer un nen? Davant d'una calculadora el primer que ha de fer un nen és 2 més 3 per 5, no? Per saber si la calculadora és jeràrquica o no jeràrquica, perquè això li canvia la vida. I aquí hi ha una altra cosa que ha de fer cada nen sempre quan agafa una calculadora. Fer, per exemple, 1 dividit entre 2 per saber com posarà el decimal la calculadora. Perquè nosaltres podem dir que per reglament el decimal s'escriu d'aquesta manera. Però ser tan taxatiu no serveix de res. Perquè els alumnes estan acostumats a rebre diguem, informació de moltes bandes diferents. I nosaltres no podem fer una norma estricta que després els nens els confon més que el que els ajuda.
D'acord? M'explico el que vull dir? Per tant, em sembla que s'ha d'ensenyar més als nens en la flexibilitat, i la flexibilitat implica que acceptar que es pot estar escrita de maneres diferents, que això no vol dir que estigui mal escrit, sinó que compleixen regles diferents i que han de saber interpretar-la. I han de tenir certes oportunitats d'ell poder decidir, no? Per exemple, fer 1 dividit entre 2 per saber com posar la coma i escriure un nombre de 4 xifres per saber què farà per separar milers de centenes. Bé, quan dèiem lo de triar l'instrument, esclar, tenim el càlcul mental, tenim la calculadora i tenim el càlcul escrit, els algoritmes. Aleshores, aquesta capacitat de decisió s'ha de treballar. I una de les maneres de treballar-la és que quan posem un problema, abans de fer-lo, els nanos, i això, diguem-ne, no és que busquis que tots els nens ho facin igual, sinó que cada nen, segons la seva capacitat de càlcul o les estratègies que dominin, et posa, primer, com et sembla que podrà resoldre aquest problema? Per càlcul mental, per calculadora o per algoritme, suposo que aquí s'hauria de dir intentant esforçar-te el màxim possible, perquè si no tots et dirien amb calculadora. Llavors aquí hi ha allò del joc. I aquí hi ha tres problemes que estan trets també del llibre en el qual ens fonamentem molt per fer aquestes propostes de l'Institut Freudenthal. Són tres problemes que ara, d'alguna manera, vosaltres penseu si per fer aquests tres problemes els faríeu en aquest cas amb càlcul mental, amb calculadora o amb algoritme. Es poden fer tots tres en càlcul, però de manera més o menys ràpida. Bé, tres faltes en la mateixa frase. Te recordes que es va penjar l'ordinador durant aquesta transparència? Sí. És un el patina, que va en majúscula. Sí. Quan, que està obert el signe d'interrogació. I quant. I falta la T. Quants? I falta la T. Bé, perdoneu. Sí, és que va petar la... Ens vam espantar molt. No, l'estàvem arreglant i... Bueno, no sé sí, què sí, passa. I es va penjar i... Bé, i bueno, ja ells estaven pensant problemes. Estaven pensant el primer problemes. És de càlcul mental o... Perquè, clar, 2 minuts, 11 segons, 60 voltes, 2 minuts són 60... Quants segons? 120 segons. Es llegeix bé o no? Sí. Si us deixem pensar molt. Sí. A veure. Havia... Sí, es pot fer en calculadora, podem fer càlcul escrit, o podem pensar que si 60 voltes és 60 vegades una volta, llavors serà, el resultat serà 2 hores i 11 minuts, perquè és 60 vegades els minuts i 60 vegades els segons. És clar, això t'ho trauran 3 o 4 i, a més, estaran fent segon de batxillerat. Però que algú de la població mundial l'hauria de treure per diguem-ne, anant aquí, els altres ja són bastants més fàcil. Una bossa de patates de 2,5 costa 1,50, tira ràpid a la calculadora. Però si ho fas com ho feien els nostres pares, de dir, si 2 quilos i mig valen uns 50, 5 quilos valdran 3, 10 quilos valdran 6, per tant, cada quilo costarà 0,6. Llavors, jugar a l'esforç aquest de dir, mira de treure'l per càlcul mental, i a l'últim has de dominar una estratègia. 16 per 25 és complicat. A no ser que tinguis l'estratègia de multiplicació aquella de doble imitat, de saber que 16 per 25... I aquest era un problema que sortia a les proves de competències de la Generalitat de fa un parell o 3 d'anys, que en lloc de 16 per 25 dona el mateix que 8 per 50 i 8 per 50 dona el mateix que 4%, per tant dona 400, etc. Si nosaltres hem fet un currículum centrat molt en que els nanos dominin les estratègies de càlcul, aquest d'aquí baix, bastants dels nostres nanos haurien de posar la creu a la del càlcul mental. Amb el primer problema segurament que no, però era un exemple de que molts problemes que no ho semblen es poden fer per càlcul mental. David, tu parla. A veure, una estratègia que penso que pot servir això que era relacionada amb això que deia el David de esforçant el més possible, pot canviar-se per aquesta. A veure, aquí hi ha altres problemes. Jo deixo fer servir la calculadora en un d'ells, però has de triar-lo primer, en quin dels tres vols fer servir la calculadora. I això resulta, perquè aquí tot aquest raonament que ha fet el David, diguem, el fan primer. Primer, a veure, en qual dels tres
realment és que no saben fer-lo sense calculadora. I per tant és una manera de motivar-los a fer aquesta reflexió. El deixo tu. Eh? Què faig jo? Ah, sí, em sembla recordar. No, aquí simplement un comentari. És que en les dues sessions anteriors hem estat parlant molt de com treballar els algoritmes. Però per arribar a que sigui just que al nen li proposem aquests problemes i li demanem que el facin fent servir el càlcul mental, és que treballem el càlcul mental. Nosaltres hem parlat molt de com treballàvem el càlcul mental a cicle inicial, perquè a més parlàvem de tot això de calcular sense comptar. Però en cicle mitjà no és que el càlcul mental no estigui present, simplement que nosaltres en l'hora i mitja que vam estar parlant vam parlar d'algoritmes, però s'ha de treballar el càlcul mental. Per exemple, aquesta estratègia que ha dit el David, no? Si jo faig 16 per 25, dic que és molt més fàcil que fer 16 per 25, que és quan un dels factors el multiplico per 2 i l'altre el divideixo per 2. Per tant, 16 per 25... Quin convé multiplicar per 2? 50 i 16 dividir entre 2, 8. Aquestes estratègies de compensació nosaltres les fem servir en el càlcul mental i està clar que a nosaltres no les van ensenyar explícitament. Però recordeu que nosaltres som els que estem de l'altra banda, no? I nosaltres pretenem ajudar a les nostres alumnes en aquest recorregut. I per tant, aquest tipus d'estratègia, la idea és que sorgeixen a la classe. I això no vol dir que un dia vaig a la classe i dic... estratègia de compensació. Cada vegada que apareix una multiplicació sempre puc fer que un li divideixi entre dos i un altre multiplico per dos. Això no cal fer-lo. Però és el que parli Nels del que diu el David. Moltes vegades tenim temps en la classe on sentim que un nen ha fet un càlcul fent servir una estratègia intel·ligent o eficaç. I per tant, del que nosaltres parlem és de destacar aquest tipus i... Joan o Pep o el que sigui, sisplau, explica als teus companys com l'has fet, no? Aquest de donar veu a les estratègies bones, perquè són les que compartint-les permeten treballar el càlcul mental. Una cosa fonamental, ja l'hem dit però la repeteixo, les estratègies de càlcul escrit no són bones per càlcul mental. Nosaltres moltes vegades fem problemes així, operacions per fer-les de càlcul mental i, per exemple, poses, no sé què sé, 16 per 3 i tens molts nens que el que t'estan fent és 6 per 3, 18, poso un 8, porto una, 3 per 1, 3, i una que em portava 4. Repeteixen en l'aire el mateix estratègia que hem fet servir en paper. I és per què? Perquè no tenen una estratègia per substituir aquesta. La idea és que treballar estratègies de càlcul escrit, que dediquem moltíssim temps per fer això, però també treballar estratègies de càlcul mental, treballar sobre la línia numèrica, treballar descomposicions i multiplicar. Per exemple, si he de multiplicar 16 per 3, que era la història aquesta, bé, poden ser 15 per 3 més 3, aquesta pot funcionar, o 10 per 3 més 6 per 3. Ja sé que és el mateix que hi ha en l'algoritme, però és molt més fàcil de pensar 30 més 18 que dona 48 que estar fent tot l'algoritme que en l'aire que em portava se'n van per aquí, perquè clar, és que no queden... Aquests algoritmes estan pensats i se'n van desenvolupar després del moment en què podia deixar registre dels càlculs intermitjos. D'acord? El càlcul mental no es fa amb aquest tipus d'estratègies. I per una altra banda, un treball específic amb calculadora. D'acord? Per exemple, quins càlculs específics podem realitzar en calculadora? Les meves companyes de feina saben que aquesta és la que no deixo de proposar mai. Els nens, si els dius, pots fer servir la calculadora, calcula'm el residu d'aquesta operació. Saben el que fa? Repeteixen com és tota la divisió ajudant-se de la calculadora per fer les divisions intermitges, no? Imagineu que és 438 entre 7. Per tant, 43 entre 7, el fan a la calculadora per ajudar-se, per veure quin número han de posar aquí, per multiplicar-lo per aquí, per fer la resta. Però no tenen una estratègia de fer el càlcul, que hi ha de dues maneres, no? 438 entre 7 em dona un nombre que té decimals. Puc fer, eliminar els decimals, fer la multiplicació de l'enter per el divisor i després restar-lo al dividend.
prova. Aquesta és altra, o l'altra de... La prova. La prova, diguem, la prova. O si no, l'altra forma que tinc és agafar tota la part decimal, multiplicar-la per el divisor i el que em dona és justament el residu. Però hi ha unes estratègies que són pròpies del treball amb calculadora. I nosaltres moltes vegades pensem que la calculadora els ajuda tant, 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 que ja se l'aprendran a fer servir els sols. No? No és una mica de vegades el que passa. I bé, i per tant, diguem, si volem que hi hagi un moment de decisió de qui faig servir i que hi hagi un moment, diguem, de decisió intel·ligent, és perquè hem de treballar els tres aspectes en la mateixa mida. No podem treballar tots en algoritmes i després fer-los decidir entre calculadora i càlcul mental. Aquesta és teva, sí. O no? Ah, no. Bueno. A mitges. A mitges. Aviam, una petita llista de coses que segurament no es podrien fer en calculadora, no es podrien fer sense calculadora, o que és aconsellable fer-les en calculadora. En quan treballes en nombres grans, realment ho necessites. Recordo una vegada parlant d'un projecte de mesura en una escola, determinada, van proposar si tots els nens d'una classe de quart passaven més o menys d'una tona. I aleshores, és clar, van passar tots els nens i després tocava fer la suma. Tu què fas com a adult? Agafes totes les dades i les sumes amb una calculadora. No pots calcular una suma llarga sense calculadora, ni tampoc calcular la mitjana d'alçada de la classe i fer sumar els nens a mà. Després les matemàtiques no els agraden. L'altra qüestió són les petites investigacions. No sé quina vam dir, ahir no me'n recordo. Ah, la de... Les potències de dos, en quin nombre acabaven, o les potències de... Per exemple, diguem, no? Aquestes petites investigacions. Si nosaltres li diem, quan jo faig el quadrat d'un nombre, en quina xifra pot acabar? No? I per tant, hi ha una part en què els nens han d'investigar, han de fer molts càlculs i veure si aquella conjectura que ells prensen per provar amb nombres petits també es compleix amb nombres grans. I ahí no té cap mena de sentit fer-li fer totes les multiplicacions a mà, perquè a més el que ens interessa és que tinguin una base d'experimentació molt ampla per poder conjecturar. Yeah. I si cada operació la de fer a mà, pobrets... Ja me'n recordo quina era. Ah, quina era? Si no, el calcular 2 elevat a 10, ah, amb la calculadora utilitzant la constant de sumar amb el menor nombre de passos possibles. Perquè llavors tornes a entrar a la constant i és un problema bastant divertit. Vull dir, no sé si ho heu fet a vegades, això d'entrar a la constant, i és clar, si entres a la constant de multiplicar, allò, 2, 4, i aleshores, és clar, si agafes el 4 i el tornes a multiplicar per 4, fas menys, i aquí entraria una cosa que no és de primària, que és la suma, la multiplicació de potències, és la suma d'exponents, que això ja va més amunt, però són petites investigacions d'aquestes. O sigui que tindríem problemes amb nombres molt grans, problemes que tenen moltes dades, no? Aquests serien, sens dubtes, amb calculadora. Petites investigacions són potser el fer tants càlculs, el que fa és amagar totes les possibilitats de tenir una base d'experimentació ampla. Però a més hi ha activitats on la calculadora és l'instrument principal. Per exemple, ja ho hem inventat, no? Treballar la prioritat d'operacions sense parlar de calculadora és que no té sentit, perquè la mateixa calculadora és la que ens fa pensar per què es necessiten posar parèntesis i per què no, i totes aquestes qüestions. Sí? I un altre tipus de problemes que està aquí posat en l'últim punt, que és aquesta situació tipus Pitàgores. Però no, és una anècdota, simplement, diguem, en una escola indeterminada, com vas dir fa un moment, deien no, que no deixaven fer servir la calculadora. Estan parlant de tercer d'ESO, no? Sí, segon o tercer d'ESO, ara no me'n recordo quin era. Que no deixaven fer servir la calculadora perquè si no els alumnes feien fins i tot les operacions més trivials amb calculadora. I això estic convençuda, eh? Els meus alumnes de vegades t'apropes i estan fent menys 2, menys 4 i el fan amb calculadora, d'acord? Això no hi ha dubte de cap mena de que la fan servir. Però què passa? Si nosaltres, per evitar això, doncs, no els faig servir calculadora i, per exemple, tenen un tema com Pitàgores.
I què passa? Que per Pitàgores els triangles tots són de costats 3-4 perquè la hipotenusa doni 5 o 5-12 perquè la hipotenusa doni 13. Però clar, perquè mai poden haver triangles rectangles reals perquè sempre les arrels quadrades que s'han de fer tenen un munt de comes i un munt d'operacions. O sigui que el que no podem fer són matemàtiques aplicades a la vida real, sinó fer servir calculadora, perquè creem un microclima de només els exercicis que poden resoldre sense calculadora que no té sentit. Sí? Sí. Molt bé, doncs anem a parlar d'algoritmes, però d'algoritmes que poden estar presents a cicle superior, no? Perquè ja els algoritmes tradicionals els hem construït a cicle mitjà i per tant ara podem parlar d'altres algoritmes. I per tant, la primera qüestió és que sembla bé parlar d'algoritmes històrics perquè és una manera senzilla de desmistificar aquest caràcter universal dels algoritmes estàndards. No tota la gent en aquest món resta i multiplica com nosaltres i no tota la gent ha restat i multiplicat com nosaltres al llarg de la història. I per tant, aquesta possibilitat es pot treballar amb la presentació d'algoritmes històrics. Però a més, el que passa és que els algoritmes actuals, ja ho parlàvem l'altre dia en relació a una pregunta que havíeu fet, que els algoritmes actuals que són molt comprimits, no? Són com la estilització màxima d'un munt d'operacions que fem. Però què passa? Moltes vegades els algoritmes antics tenen alguns aspectes que són molt interessants de discutir i per tant van posar tres exemples. No sé si potser farem dos, però tres. Aquesta és la multiplicació per diamant, d'acord? El ritme serà... El ritme, bueno, vinga, tu posa. Bueno, per què no la dius, no? No, dic perquè tu dius tu i jo... A veure, la feien servir en l'edat mitjana, ja veurem ara dades d'on la feien servir i unes altres varietats. I comença el David. Primer feien el primer per l'últim, no? En aquest cas, 5 per 5. El que volem multiplicar és 5.827 per 7.235. Per tant, comencem. 5 per 5, 25. El posem aquí, al mig. Després fem 5 per 3, 15. I 8 per 5, 40. I el posem així, centradet, no? Aquesta és una multiplicació on tots els resultats es posen centradets. D'acord? Per tant, si a dalt venia el 25, ara ve el 15 i el 40. Següent, 5 per 2, 10, 8 per 3, 24 i 2 per 5, 10. I també centradets, aquí. Següent, 35, 16, 6, observeu que posa 0, 6, no? I 20, i 35. I ara anem cap a l'altra banda. No, mira que... D'acord. Doncs passa-la tota de nou, perquè ara veure les multiplicacions... A veure, comencem, doncs. Comença una diagonal, després la diagonal es fa una mica menys dependent, més, ahí, després va canviant cap a l'altra banda i arribem. Aquí tenim el diamant i per tant és per això que es diu multiplicació per diamant. Direu vosaltres, que difícil que és. Però té un avantatge que suposo que us haureu adonat. No t'emportes. Quan fas la multiplicació, fas multiplicació i no t'estàs emportant. Quan nosaltres multipliquem, tenim dues maneres d'emportar-nos a la multiplicació. Quan multipliquem i a més quan sumem. Aquí evites els nombres que t'has de portar en la multiplicació. I per tant, hi ha un avantatge. Per què el nostre és millor? Perquè ha comprimit aquest punt d'emportar-se, el desem a la memòria i per tant és més comprimit. Bueno, i després quan estem aquí sumem, sí? Passa una transparència més. Això es pot fer amb la de diamant, que és la C, però també es pot fer en qualsevol d'aquestes formes, canviant l'ordre en què anem multiplicant. I això, aquí està, aquí es parla de que aquest mètode va fer servir per Fibonacci al voltant del 1200. Aquí està la referència bibliogràfica d'on podeu trobar aquesta imatge i l'explicació del mètode. Just aquest full està en el Google Books, o sigui que aquesta part del llibre es pot llegir sense tenir. D'acord? Molt bé. Molt ràpidament. Sí, és més coneguda. Bueno, és la multiplicació en graella, no? Aquests són
són, diguem, estreta de part del llibre aquest del 3x6.mat, que volies comentar una cosa, el 3x6.mat. Sí. Amb això del llibre 3x6.mat, ja veieu que això del puntmat aquí no surt ara, però és el nom de les feines que nosaltres fem i ho venim fent des del 2003 que estem posats en aquest projecte. I aleshores, quan ho vam fer uns quaderns d'estratègies. El que passa és que la idea de quadern enganya perquè com a quadern sembla que sigui un material perquè els nanos el facin servir de manera autònoma. I és un quadern que planteja situacions de discussió. Va sortir al mercat fa molts anys i aquí ja sabeu que no venim a vendre això, però el que sí que, com que era una cosa molt nova, vam demanar a Barcanova, i Barcanova amb això es van portar molt bé, de que pengessin a la pàgina web de Barcanova al cercle d'educadors, crec que es diu, que hi podeu entrar tots posant el vostre nom, la guia didàctica dels quaderns i, a més, el solucionari dels quaderns. I el solucionari és els quaderns tal com són de veritat, però amb els resultats posats en vermell. Entre la guia, que porta uns quadros resum que podrien servir per a una programació d'estratègies, i els quaderns, on veieu com va això, és el suport que nosaltres ens sentim més tranquils, perquè aquí expliquem moltes coses, però, per exemple, aquestes de les multiplicacions, això són uns exercicis que estan en aquests quaderns. I, per tant, com a recolzament vostre, els teniu penjats a internet, els podeu mirar, i si mai decidiu canviar una mica el currículum cap a treballar estratègies, ja teniu tot el material allà, independentment de les qüestions comercials o així. Per accedir has de tenir un compte d'aquests de Barcanova i buscar el 3x5.mat i es baixa. O sigui, no es troben al Google, diguem, has d'entrar a Barcanova, però el cercle, diguem, gairebé tots som socis del cercle. Una cosa, heu d'anar a material descarregable, crec que posa, o per descarregar, ara no sé com ho posen, i aleshores et fa definir el curs. Tu li dius quart o el que sigui, i aleshores en el curs de quart et trobes els tres quaderns de quart més la guia. Llavors, si et pots baixar tota la col·lecció, doncs te'n vas a primer, segon i tercer i te'ls vas baixant. Ho deia perquè diem moltes coses, diem moltes idees i realment, si no queda res, és molt difícil de començar a fer petites històries d'aquestes. Espera un moment. Simplement comentar que aquesta és una distribució diferent, però és la mateixa multiplicació que la del diamant. Perquè aquí està la primera multiplicació, la segona, la tercera, la quarta. En realitat és la mateixa, només que distribuïda diferent. I probablement aquesta l'heu vist més, no només perquè corre molt més per internet i per el YouTube, sinó que, a més, si algú ha tingut a les mans el llibre aquest del Senyor del Zero, que és un llibre, diguem, de lectura matemàtica pels nens, diguem, en la portada està, hi ha un noi mossàrab ahí fent una multiplicació i està fent la multiplicació que està fent la tablilla aquesta, és una multiplicació en graella. Potser que expliquis en un moment allò. Sí, bueno. Sí, 5 per 1, 0,5. 5 per... Te'n vas aquí? Volem multiplicar 231 per 57. Per tant, 1 per 5, 0,5, 1 per 7, 0,7, 3 per 5, 15, 3 per 7, 21, 2 per 5, 10, 2 per 7, 14, i després es suma així. Les unitats són 7, les decenes són 6, les centenes serien 11 i, per tant, poso un 1 i em porto un miler, 3 i 1. I aquí queda el resultat. O sigui que no. Per això, què avantatge té aquesta en relació a l'anterior, que sembla més clara, diguem, de com fa la col·locació? En relació a la que fem servir ara, és, diguem, immediat, i és que tampoc t'emportes quan multipliques, només t'emportes quan sumes. Sí? Aquí està. Molt bé, una altra multiplicació que podem treballar, un altre algoritme històric que podem treballar és l'algoritme de la multiplicació egípcia, que aquest està molt bé perquè a més el pots vendre fantàsticament, ens dient que per multiplicar només cal saber la taula del 2, no cal saber cap taula més que la del 2. La base és aquesta, no? Si jo vull multiplicar 23 per 9, puc raonar de la següent manera. Un cop 23 és 23. Dos cops 23, duplico, multiplico per 2, per tant, 46. Quatre cops 23 és el doble de dos cops, i per tant he de duplicar 46, que em dona 92.
8 cops 23 són 184, només multiplicant per 2. Per què no continuo? Perquè jo volia 9 cops, però si ja duplico de 9 me'n vaig a 16 cops, que són masses. I per tant dic aquí, si vull 9 cops és el mateix que 8 cops més un cop. Per tant, només he de sumar 23 més 184, que dona 207. Per tant, puc fer una multiplicació per qualsevol nombre, d'una xifra, de dues xifres, de totes les que vulgueu, però només fem multiplicacions per dos. I es basa en el fet de que tots els nombres es poden escriure com a potències de dos. Aquesta és la base que permet que això funcioni. Espera un moment que ja... Pots sortir per mostrar el applet, l'animació de Juanito? El Joan, perdó. Tenim temps. Bueno, sí, però segur. Bueno. Ja això ho retallarem d'una altra banda. Jo no sé. Sí? És que l'havia deixat aquí. Aquí. El que fa és... El copyright d'aquest applet està allà baix, Juanito Jareño. La idea és aquesta, no? Per multiplicar 11 per 456 fem un cop 456, dos cops 456, quatre cops, vuit cops, i 11 és vuit cops més dos cops més un cop. Per tant, els tres nombres que he de sumar és el 456, el 912 i aquest. El sumo els tres i em dona el resultat. Els applets tenen un avantatge, que si tu ho expliques des de la pissarra o ho expliques una vegada al teu ritme, i qui l'enganxa, l'enganxa, qui no, no. El nano que ho vol repassar amb un applet, el pot parar, pot tirar endavant, pot tirar enrere, se'l pot mirar a casa seva. És a dir, que aquest avantatge que ens dona la personificació del ritme que pot fer cada nano amb les explicacions, realment, és molt rica i ens la donen les noves tecnologies. Molt bé. Ai, no. Tanca aquí. Ai, fantàstic. Molt bé, ara entràvem a aquesta part en què parlaríem de temes específics del cicle superior. I el primer tema del que parlaríem seria dels decimals. El David ja ha parlat força de la història aquesta de multiplicar nombres decimals, no? De l'algoritme dels nombres decimals, com es desenvolupa, la relació, la col·locació de la coma i tot això. Però com nosaltres estàvem parlant de que la idea és desenvolupar el treball de l'aritmètica, però a partir d'un ambient de resolució de problemes, un dia podem aparèixer a classe amb un problema com aquest. Tenim en la línia numèrica dos números, un número que està, dos nombres, un nombre que és el que està assenyalat en el punt vermell i un altre en el punt verd. I els volem multiplicar i volem saber on quedarà el resultat. D'acord? Aquest sí que és un problema que parlin ells. Sí. Bé. No diré que parleu vosaltres perquè sou molts, però... Però ja us imagineu, no?, que el col·loquen gairebé primer de tot, el col·loquen en la part, això no sé, això, dreta, esquerra, del verd cap allà. És igual, estan al revés. Sí, el col·loquen allà, sí. El col·loquen allà primer. És a dir, venen amb la idea aquella que quan multipliques dos nombres creix. Creix. I aquí és el moment, quan parlem en decimals, què és important del producte de decimals? Desmistificar que no és cert, que no sempre creixen, que poden passar moltes coses. Molt bé, doncs aquí Andef, perquè tu li dius, a veure, diu, vermell per verd em queda aquell costat, i tu el demanes, bé, dona'm un exemple, i per tant et diuen 3 per 4, 12, i el col·loquen allà. Molt bé, doncs tu provoques que et diguin algun en què multiplicant un nombre per altre et quede al mig. Bé, i això, després de discussions molt importants, a veure, per exemple, compro 4 quilos de patates si em costen menys de 4 euros. No pot passar això, que 4 quilos de patates em costen menys de 4 euros? I ahí sí sorgeix. I tant, què pot passar si cada quilo costa menys d'un euro? Per tant, no és cert que totes les multiplicacions facin que el resultat sigui més gran. Doncs aquí apareix, bé, comencen i dan un altre exemple, per exemple, 4 per 0,8, no? I dona 3,2. I aquí tenim un exemple on el resultat pot estar al mig. I què han fet? Han d'haver fet una multiplicació i, clar, com nosaltres demanem exemples perquè ens argumentin per què pot estar al mig, aquí estan fent multiplicacions de decimals.
però no demanant una llista de feu multiplicacions de decimals, sinó en el sentit en què parlàvem de l'ambient de resolució de problemes. I després ve la més difícil de totes, i és que en realitat jo puc multiplicar dos nombres i el resultat ser més petits que tots dos. I clar, i això porta una discussió interessant. El punt on és difícil és passar a que pot ser que el resultat de més petits, però ahir el context ens ajuda. Posem una situació de context que els adonen que, ah, de vegades sí que pot passar i que aquí intervenen els decimals, i això creiem que és la part important de treballar de decimals i algoritmes al cicle superior. Depèn de l'estil de mestre i de l'estil de nanos, però és clar, l'ideal seria que si ho planteges com una petita investigació i tu dius, a mi el que m'agradaria, després no sé si hi arribarem o no, però a mi el que m'agradaria és que un nano de sisè de l'escola que jo estic, davant d'aquest problema, estigués una estona discutint i digués, mira, si els dos nombres són més grans d'1, estaria a l'esquerra, si un és més gran i un és més petit, i si tots dos són més entre 0 i 1. Aleshores, ho he dit malament, eh? Però ja m'ho he entès. És a dir, que veiessin o que fossin capaços de formular els tres casos i després dir en aquest cas passa això, en aquest cas passa això i en aquest cas passa això. Aquesta és la idea del que parlin ells. I evidentment no es pot fer ni cada dia ni molt sovint, però és una de les exigències, i aquí sí que parlaríem d'allò de la competència comunicativa. Saber explicar el pensament i el procés comença a ser important, i això és el que ens demanen bastant. Des de secundària, també. Sí, tant. Sí, perquè la Cecília és profe de secundària, eh? Sí, ja sabem. Per això el contacte cap a ESO, ella el viu com a secundària. Molt bé. Ara, David també ha parlat de la divisió en decimals i molt d'èmfasi si la coma està en el divisor o la coma està en el dividend, i que quines divisions podem fer i quines no. I aquí, i també a partir d'una imatge del 3x6, el punt més important on apareixen els decimals relacionats amb la divisió no és en si la coma està en el dividend o en el divisor, és en el salt aquell de que és tan diferent d'aquestes dues situacions. Si jo he de repartir 14 llibres entre 4 alumnes, aquí no té sentit una divisió amb resultat decimal, i té sentit un residu. Parla, aquí reparteixo 3 llibres per cadascú i me sobren 2. Com la resta escrita sota, tal com vam parlar fa 2 setmanes. Tocaran 3 llibres, la resposta d'aquest problema és clarament, tocaran 3 llibres a cadascú i sobraran 2 llibres sense repartir. Però hi ha un altre tipus de problema que no té sentit que sobri, no? Per exemple, el problemes de diners o problemes de mesura. Per exemple, si tinc 14 euros per repartir entre 4, si jo reparteixo 4 euros a cada nen i em quedo amb 2, es queixaran, perquè diuen si pots repartir els 3. I per tant, aquesta distinció entre què és una divisió entera i què és una divisió decimal, jo de veritat que crec que és més important aquesta distinció que el saber, diguem, on va la coma quan faig una divisió. O la pregunta, quants decimals trec? El context ho diu. El context. Si divideixes hàmsters, no has de fer decimals. Què vols, pit o cuixa, no? I clar, i amb decimals que surten dels diners, és que sempre 2. No? Encara que se t'hagi acabat, tu poses un 0, perquè els preus per ahir no veus que costin 3,5 euros. Costen 3,50, no costen 3,5. Per tant, el context és molt important. Sí? Per treballar, per continuar, diguem, tot el desenvolupament del que hem fet de l'algoritme, de la divisió, ara, què passa quan passem a divisions decimals? I per tant, jo crec que el context dels diners és fonamental. I divisions com aquest... I més ara. Que ara dividirem molt. Sí. Molt més que multiplicar. La idea és problemes amb aquest, no? Tinc un euro i el vull repartir en 2 parts iguals, 0,50 i 0,50. I un euro en 4 parts iguals, en 5 parts iguals, aquí. I 2 euros en 5 parts iguals. Un euro en 5 parts iguals no és difícil, perquè com estan acostumats a les monedes de 20, saben que si 5 monedes de 20 donen un euro, o sigui que posaran 0,20. Però quan poses 2 euros en 5 parts iguals, quan encara no saben fer l'algoritme, nosaltres podem raonar perfecte. Si quan tenies un euro li donaves 20 cèntims, ara que tens 2, quan li dones a cadascú?
I això és independent de saber un algoritme per fer la divisió. Aquest càlcul que hem de desenvolupar primer comptant, no? Que és el que parlàvem aquí, comptant monedes, diguem, fent les divisions. I un euro entre quatre persones, i tres euros entre quatre persones, i sempre treballant fets coneguts i fets derivats. Aquest de fet d'un euro entre quatre, potser abans era molt més fàcil quan teníeu aquelles coses amb forats que eren de 25 no sé què, que jo alguna vegada la vaig veure, però no moltes, i, però ara és una mica més difícil, però tampoc tant, perquè ells estan acostumats a 0,25 litres, hi ha qüestions en el a quart de quilo, no estan acostumats a que la, un dividit entre quatre dona 0,25. Quan parlàvem de cicle inicial parlàvem de la gran importància de la manipulació. Fixeu-vos-hi que aquí, en divisions en decimals, no manipulem, però sí que d'alguna manera el context juga el paper, ja que som més grans, de la manipulació en el cicle inicial. Si no hi haguessin aquests euros aquí, doncs realment seria molt complicat per ells. Molt bé, i per tant això continua, no? Si he de dividir 435 entre 2, aquesta no necessito un algoritme. Puc fer-la amb una estratègia que a més és més adient pel càlcul mental. 400 entre 2 és 200, 34 entre 2 és 17, i 1 entre 2, ja ho saben fer, si era l'exercici anterior, 1 entre 2. Un euro entre dues persones, 50 cèntims per cadascuna. Per tant, aquí és 217,5 el resultat d'aquesta divisió. Aquí hem de dir que venim d'un quart, que d'alguna manera la divisió per una xifra, abans de tot l'han après a fer d'aquesta manera, és a dir, descomposant el nombre amb, no amb unitats, desenes i centenes, sinó amb unes centenes que vagin bé perquè són múltiples del divisor, i aleshores fan les divisions parcials, treuen el residu i fan problemes de divisió en tota la tranquil·litat abans d'entrar a fer l'algoritme paral·lelament amb ell. Sí. I així tenen dues maneres de fer-ho. Això ho parlàvem l'altre dia per una pregunta que venia per aquella zona d'allà, que era justament que la descomposició més adient per fer una divisió no és la descomposició decimal, sinó la descomposició dictada per el nombre entre el que estaré dividint. De baix volies comentar una cosa? No. No, era només un exemple, per no tirar una foto d'un només. Molt bé, un altre tema de cicle superior, la divisibilitat. De cicle superior i de primer d'ESO i de segon d'ESO i què passa? I el gran problema, què passa? Divisibilitat. A veure, l'altre dia vaig entrar a una classe de primer d'ESO. Divisibilitat, és això que tenies dos nombres i havies de... D'acord? Tenies dos nombres. No, aquest de fer la raja no, perquè ja els tenim acostumadets. Si no fan raja, sinó que fan arbres. Així que, Joan, res de fer-nos això. No, aquesta parla en superada ja. Però, dos nombres. Per què això d'associar que la divisibilitat és el màxim comú divisor i el mínim comú múltiplo? La divisibilitat són moltes més coses. La divisibilitat és analitzar els nombres, d'acord, una divisió, i el residu és el més important. La divisibilitat, en tot cas, si un nen l'ha d'explicar, és estudiar quan les divisions donen residu zero. Això és el punt important de la divisibilitat. Però tenen tan associat el tema amb l'algoritme que desenvolupem que moltes vegades confonen, igual que quan nosaltres diem que treballar la multiplicació és més que ensenyar l'algoritme de la multiplicació, treballar la divisibilitat és molt més que saber calcular el màxim comú divisor i el mínim comú múltiple. Això era un punt. I a més de dos nombres, no? Que la idea de que apareguin més nombres que de fer, també, que de fer màxim comú divisor i mínim comú múltiple, també està bé. I sempre en un ambient de resolució de problemes. Sí, gràcies. Molt bé. Per exemple, nosaltres el que proposem, diguem, per treballar és una proposta del que està en el... NLVM, o sea, National Library of Virtual Manipulatives, que és una manera de fer la descomposició factorial que és molt més flexible que el fet aquell de la raja aquí. Per què? Perquè aquell fet de la raja aquí sempre s'ha de dividir entre nombres primers i sempre de més petit a més gran. Aquí la qüestió és factoritzar tot el que puguis. Aquí, 120. La 6 per 20 dona 120. No és necessari que comence 2 per 60, 60, 2 per 30, no? Aquí, quan més grans són els nombres entre els que fas la factorització, menys passos té, menys l'arbre és com més compacte. I per tant, el que arribem al final és una bona descomposició i la idea és aquesta.
No, aquí poso tots els factors primers del 120 i aquí tots els factors primers del 210. Hi ha tres d'aquests nombres que són comuns, per tant van a la zona d'aquí dintre. Per tant, quin és el raonament? Per ser un divisor de 120 ha de tenir alguns d'aquests factors. Per ser un divisor de 210 ha de tenir algun d'aquests factors. Per ser un divisor comú, què ha de tenir? Ha de tenir aquests divisors, perquè són els que tenen en comú. I per tant, el més gran dels divisors comuns que tinc, els obtinc multiplicant aquí. Què passa? Per ser múltiple de 120 ha de tenir a tots aquests nombres i algun més. Per ser múltiple de 210 ha de tenir de tots aquests nombres i algun més. Quin és el múltiple comú més fàcil que tinc? Tots els múltiples del 120, al que li afegeixo el 7, per també ser múltiple de 210. I la idea és anar raonant això i que no passi, que segur que els ha passat a vosaltres alguna vegada, que és, i com era això del màxim comú divisor? Els comuns o els no comuns? El exponent més gran o el més petit? Però és que és obvi que podem oblidar d'això, perquè això és memòria només. Amb això estem raonant que què estem volem dir quan volem múltiple? Tenir el nombre i multiplicar-lo per alguna cosa més. I per tant aquí centrem això completament. Pots posar una transparència que és del mateix? Això és, no sé si es veu, però està una mica fosc, no? Però això és, els nens que treballen amb aquest tablet per desenvolupar màxim comú divisor i mínim comú múltiple, quan no tenen l'ordinador, són capaços de fer aquest mateix raonament, però fer-lo amb boletes, no? Se la fan ells, fan la descomposició, per exemple, i a més, aquí el 72 està de la millor manera descomposat. Sempre la manera òptima és quan els nombres són més semblants entre si, 8 i 9. Després no ho fa de la manera òptima, perquè nosaltres considerem que de la manera òptima és que quan fa el 8 ja sàpiga que el 8 té 3 branques. 8 és 2 per 2 per 2. No cal fer 4 per 2 i del 4 a 2 per 2. Si ell ja sap que 8 és 2 per 2 per 2. Per tant, la idea és fer una descomposició raonada pensant en els nombres que està tenint al costat. Després fica al mig aquí les qüestions i posa el resultat màxim comú divisor i mínim comú múltiple. I aquesta nena, us asseguro, que no és una nena brillant de cap manera. La Clàudia Araceli. Sí? O sigui que està claríssim. Un petit apunt. El que està explicant és com els alumnes d'ESO fan el màxim comú divisor, mínim comú múltiple, no el fan d'una altra manera, i amb aquest ja en tenen prou. Sí, listant tots els divisors i tots els múltiples. Sí, sí, sí. Perdona. I aleshores potser que el que... No, jo no sé si a primària demanaríem el màxim comú divisor i el mínim comú múltiple, però si es demana ha de ser a partir del llistat de divisors i triant-los. Res de potències, ni majores, ni menores, ni coses d'aquest tipus. Vull dir que... I si no es fa el màxim comú divisor i el mínim comú múltiple a primària... Bueno, es pot fer, no hi ha problema. Poden fer-lo perquè hi ha problemes en què realment et porten a fer-lo. Però la idea era una mica, a veure, que no pot ser, que potser presentem tan aviat l'algoritme, que és el que fa confondre el tema amb l'algoritme, no? Que és el mateix que passa amb els algoritmes aritmètics. I una mica era això. Bé, un altre comentari sobre algoritmes en relació a la divisibilitat. El pobre set. El pobre set, que falta aquí. Un nombre és divisible entre 2, sí, acaba en 0, 2, 4, 6 o 8. Un nombre és divisible entre 3, bla, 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 tot això ho treballem, podem fins i tot justificar-lo, no hi ha cap mena de problema. Però ens hem trobat llibres que diuen que no existeix un criteri de divisibilitat entre 7. A veure, és impossible que no existeixi, perquè com a mínim el criteri hauria de ser fer la divisió i mirar el residu. O sigui que existir existeix. El criteri de divisibilitat, el que passa és que són simplificacions per les quals no cal fer la divisió i que, a veure, ara nosaltres ens agilitzen una mica la qüestió, però ara no són ni la mil·lèsima part d'important que eren fa uns segles. Perquè què passava? Feien càlculs sense calculadora. Feien càlculs manuals. Necessitaven corroborar que els càlculs que havien fet eren correctes. I jo, com veig que hi ha molta gent que potser és de la mateixa època que jo, o potser alguns anys més, segur que feien la prova...
la prova del nou. Estan a la UBI. I la prova del nou és exactament això, és els criteris de divisibilitat al servei de verificar que una operació és correcta. Què passa? En la prova del nou, el que passava és que no detectava, si jo canviava dues xifres de lloc, no les detecta. Però si jo combino criteri de divisibilitat entre nou amb criteri de divisibilitat entre set, doncs les possibilitats que tinc de que les proves me den bé, la del nou i la del set, i que l'operació estigui malament, són molt menors. Per tant, els criteris de divisibilitat tenien una importància històrica fonamental en el fet de corroborar que els càlculs estiguin ben fets. Ara, què fem de criteris de divisibilitat? Per què els fem servir? Perquè quan els demanem que llisten els divisors, ho facin una miqueta més ràpid, però la utilitat tampoc és que sigui tan gran. De tota manera, hi ha un criteri de divisibilitat entre set i com estàvem parlant d'algoritmes, hem presentat un criteri de divisibilitat entre set molt presentat en forma d'algoritme, que a més és un algoritme històric perquè aquest criteri de divisibilitat entre set és el que apareix, no amb aquest dibuix, sinó parlat, però és el que apareix en el Talmud, o sigui, escrit en el segle V, ja sabien que existia un criteri de divisibilitat. Per tant, seria bo que els nostres alumnes podrien dir que no coneixen el criteri de divisibilitat, però no que no existeix. I el criteri aquí és molt fàcil. De cada nombre puc separar les dues últimes xifres, faig així. Les dues últimes xifres les poso aquí i tota la resta d'aquesta banda. I per tant, aquí tinc la quantitat de centenes i aquí les dues últimes xifres. Faig el doble de la quantitat de centenes que hi ha i després sumo. Em queda 735. Per tant, el criteri de divisibilitat entre set diu que aquest nombre és divisible entre set si aquest ho és. Aquest és molt fàcil de veure ja, que és divisible entre 7, perquè és 700 més 35, o sigui que segur que és divisible entre 7. Per tant, ja podem dir que aquest és divisible entre 7. Però si no volem fer-lo així, podem continuar un pas més. Fem això, repartim 35 cap aquí i 7 aquí. Dupliquem, sumem 49. Aquest és segur que és divisible entre 7, per tant, és divisible entre 7 aquest, per tant, és divisible entre 7 aquest. I a més, és molt difícil que demanem a un nen que miri si un nombre és divisible entre 7 un nombre d'aquesta mida, perquè aquest sí que és, sens dubte, amb calculadora, però aquest tenia aquesta gràcia. I allà hi ha un exemple on deixa clar que no és divisible entre 7 aplicant el mateix criteri. Què fem? No ho sé. Rapidito. Sí, són 10 minuts. Sí. Ens passarem 5 minuts de l'hora. 100 minuts, fantàstic. Molt bé. A veure, un altre tema important en el currículum de cicle superior són les fraccions. I nosaltres creiem que un punt fonamental per ser treballat al cicle superior, més que la fracció abstracta, és la fracció com a operador. D'acord? Quan nosaltres parlem de dos terços d'una quantitat, més que dos terços de res, diguem, no? Dos terços d'una quantitat. I aquí hi ha un risc molt important presentar molt aviat l'algoritmització. És que sempre parlem del mateix. El mateix risc de sempre és avançar l'algoritmització i la qüestió és proposar problemes, que els alumnes vegin com poden resoldre aquest problema i en tot cas aquells que siguin capaços que puguin dir-li al robot aquell com ho fan per tenir una estratègia que els serveixi generalment. Però si jo tinc que he de fer dos terços de 18 pilotes, el que és més important, primer de tot, és que he de fer terços. I terços vol dir dividir entre 3. I d'aquests terços agafar-ne dues. Per la gent que no ha vingut a les anteriors, el robot era un personatge que la idea és, el truco és, divideixes pel de baix i després multipliques pel de dalt. I els expliquem al començament, dius no, fem un seguit d'activitats i després quan trobeu el truco, el formulen ells i a partir de que el formulen, evidentment,
ja el tenen. Llavors és, digue-li al robot les instruccions perquè sigui capaç de fer les dues terceres parts. Invertim el procés que més o menys es fa. Clar, però si a més això sorgeix dels alumnes, alguns podran dir el 18 el divideixo entre 3 i el multiplico per 2. I uns altres dir multiplico per 2 i divideixo entre 3. I veuen que és el mateix. Si nosaltres comencem per fer dos terços d'una quantitat qualsevol, multiplico per 2 i divideixo per 3, és que tota aquesta discussió ja l'estic eliminant de primer. I per què és molt important que aquesta discussió tingui lloc en la classe? Perquè moltes vegades nosaltres proposem el problema al revés. Oi? En lloc de dir-li que calculen dos terços de 18, li diem, en una classe, les tres cinquenes parts d'una classe són noies. I noies hi ha 15. Quantes noies hi ha? I estem farts de veure que fan tres cinquens de 15. Però nosaltres no volem fer això, perquè nosaltres estem dient que 3 cinquens són 15. I per tant, si nosaltres com a model de treball i model de raonament les hem donat això de que el que volem és que tenen tota una classe, la classe està dividida en cinquens, agafo 3 cinquens i aquí capen totes les noies, per tant està clar que si poso quants noies caben en cada trosset, són 15 dividit entre 3. I no s'han de recordar que aquí el que s'ha de fer és dividir entre el numerador i multiplicar per el denominador. Aquí la qüestió és que és el problema el que els dona la idea de quines són les operacions que han de fer. Però si nosaltres hem algoritmitzat més aviat el tema de com calcular la fracció com a operador, resulta complicat. A veure. Aquest ens agrada molt. Ens agrada bé, perquè a l'ESO ensenyem a sumar fraccions. I ensenyem a restar com si no sapiguessin. Per què? Perquè en rebem nens o sigui de moltes... O sigui que tranquils. O sigui que tranquils. O sigui, si no us ensenyeu a sumar fraccions, és que... Bueno, ningú... els hauríeu de dir alguna cosa al dels instituts, però... Es queixaran igual. O sigui que tampoc passa res, no? O sigui que no és problema. El tema és següent. Què ens interessa? Ens interessa que tinguin nocions de què vol dir una fracció. I que si jo li poso un quart més dos terços, molt més important que em diguin que quants docents són això, 3 i 11 docents, és que sàpiguen dir si això va donar més gran que una unitat o més petit, que tinguin alguna forma de pensar sobre què vol dir això. I per tant aquí tenim dos terços de pizza, un quart de pizza, i els nens diuen no, donarà menys que una pizza, perquè el que falta aquí és un terç i un terç és més gran que un quart. I com saps que un terç és més gran que un quart? No? Perquè partim d'aquí. Aquí és el que parlin ells, no? I bé, hi ha moltes maneres de parlar d'això, i aquí una manera podria ser si han parlat de fraccions equivalents, passar a fraccions equivalents que tinguin el mateix denominador i tot això. Però una altra manera aquí és parlar sobre el rellotge. Què estic dient si menjo dos terços de pizza? Que menjo des del 12 fins al 8. Sí? I què vol dir que menjo un quart de pizza? Que menjo des del 12 fins al 9. Per tant, què ha passat? M'ha sobrat pizza i quan m'ha sobrat? La distància que hi ha entre el 8 i el 9. Per tant, m'ha sobrat una hora de 12, o sigui que m'ha sobrat un 12. I tota aquesta reflexió és molt important que saber l'algoritme de la divisió i ni que parlar de que els denominadors es multipliquen i no sé què de coses més que s'han de fer. Quan en realitat si hem de fer això, possiblement és millor treballar en fraccions equivalents. Però parlàvem l'altre dia amb el David amb un full de fraccions fet per nosaltres, no? El del 3x6 teníem per davant, i hem fet un full de suma de fraccions on totes les fraccions seran amb el mateix denominador, per començar per aquí. És que no aprenen res els nens sumant fraccions amb el mateix denominador. I dic això perquè, a veure, nosaltres també l'hem fet. És que no té cap sentit, perquè els nens és que no entenen res. Que 3 quarts més 4 més un quart, i està clar que dona 4 quarts, però és perquè el quart aquest és com una arracada que porta el nombre, no? Però és que no és res. I per tant, possiblement té molt més sentit començar directament amb una suma de fraccions que tenen diferent denominador i entendre per què converteixo en el mateix denominador i què em dona, d'acord? Però no començar... De vegades organitzem molt el que ensenyem en el sentit lògic, en el sentit de la matemàtica ja
acabada, però el sentit de la manera en què un aprèn matemàtica no necessàriament és el lògic. I ja sé que en un llibre de matemàtiques dirà primer com es sumen del mateix denominador i després d'en diferent, però és que si nosaltres posem una cosa que no té sentit és que perdem les classes que dediquem a aquest punt. Parlo molt, oi? Bé, algoritmes i percentatges. Primer, que els percentatges són un cas particular del que hem parlat fa un moment. 75% és 75 centaus de... centaus, sí, bueno, centèsims del nombre, no? O sigui que fem una relació que tingui a veure amb el que hem fet anterior. Però no ens hem d'oblidar de dues coses molt importants. Una és la proposta d'activitats de càlcul mental. Més important que sàpiguen que es multiplica per el nombre i es divideix entre 100 és que tinguin idea que un 50% és la meitat, que un 25% és la quarta part, que un 10% és dividir entre 10. Un 5%, primer calculo el 10 i després divideixo entre 2. I 15, què faig? Un 5% més un 10%. Això és molt més ric que estar fent 15 per el nombre dividit entre 100. Hi ha un app que el tindreu després que és per fer justament càlcul mental amb això. Passa? La relació entre els decimals, les fraccions i els percentatges és molt, molt important per nosaltres. Això és el que creiem que és el que dona riquesa a l'esquema conceptual que tenen els alumnes sobre què és percentatge i què fracció, molt més que ensenyar un algoritme. Ja, últim trosset. Bueno, sí, deixem. Queda aquí escrit. No, veure sí. Que divisions d'aquest tipus, no? Que aquesta que està aquí, potser és que estan... Això és de molt, eh? Això és fet per secundària, per secundària, eh? I el que passa és que, esclar, com que els alumnes hi ha un moment que els problemes els resolen així, ni que sigui a mà, a fora de full, i després ens donen les operacions indicades, en quan surten multiplicacions per l'unitat seguida de zeros, les fan així. I si hi ha un dia que ho enganxes sense voler, t'adones que a secundària molts nanos fan això i com a compressió és fatal. L'altra qüestió que diem, quan diem que un alumne ja sap els algorismes, perquè clar, això també vam dir en cicle mitjà, un moment els hi posem multiplicacions o sumes o el que sigui, però hi ha un moment que el nano ja en sap i ja els fa tots bé. Aleshores, no, nosaltres com a mestres, bueno, els fa tots bé vol dir que les equivocacions són de distracció, però no de concepte. I aleshores dius, molt bé, deixa de fer multiplicacions, deixa de fer algoritmes i fes petites investigacions. Si no, és l'únic concepte que no saben mai quan s'ha acabat, perquè sempre té el quadern de càlcul que li va dir, fes-ne més, fes-ne més, i això sí que hauríem d'arreglar-ho. El que passa és que en 25 és complicat. Què hem de fer? Eh? Ah, que quan te fan d'això, tornar de nou, no? Ah, no. Tornar de nou. Ho hem de fer perquè són grans, els hem de dir que és inútil, els hem de dir que... Clar. Clar. Ja, el que hem de fer... No, però... No! No, no, el que s'ha de fer, aviam, és primer... Això és el que en diem les trampes dels nens, perquè hi ha vegades que ho fan d'una manera i després t'ho posen com li agrada a la mestra. I és clar, i és complicat, però de que el pacte de que siguin explícits en les seves operacions i que les operacions indicades està bé per presentar, però que el full d'operacions te l'entreguin, ja està. I a partir d'aquí amb la discussió... Aquesta no és res, però quan multipliquen per 3.000 i tens 3 files de zeros... Això, i què hem de fer? Posar-les malament? No podem, perquè en realitat no està malament. Però potser hem de dedicar un dia a fer càlcul mental d'això per veure que realment no necessiten fer això, no? Perquè no estan pensant, estan, diguem, passivitat cognitiva, no? Que deixem que faci l'algoritme la feina perquè jo no la faré. A l'iPod? Passa-te'l. A l'iPod fa divisions d'aquestes... O sigui, ara allò que amb la calculadora dius no sabrà fer les divisions, tots els iPods ho fan. El que passa sí. És que li pregunta cada pas, eh? La descriure. Bé, tancament del cicle, diguem, no? Del cicle de les tres sessions. El que volíem realment destacar de tot el que havíem estat parlant és que això que hem repetit cada dia, al començament i al final de cada sessió.
treballar una operació aritmètica no vol dir treballar el seu algoritme, no? I són dos treballs independents. I no podem dir que un alumne no sap restar si el que no sap és l'algoritme de la resta, però si li proposo un problema on hi ha resta, sí el sap fer. I després, que hem parlat de la resolució de problemes com l'ambient i quotidià de les classes de matemàtiques, no? La qüestió és, tots els temes els presentem a partir de la resolució de problemes, i això no vol dir que hi ha un dia que fem un llistat de problemes per resoldre, sinó que el to en el que desenvolupem les nostres classes és, a veure, resolem això com si fos un problema, arribem a veure quina és la millor estratègia per resoldre aquest com si fos un problema, no? Com petits investigadors, com petits matemàtics que tenim a la classe. I que la construcció dels algoritmes, els algoritmes es construeixen, és la finalització. Nosaltres repetim en petita escala el que ha passat històricament. Històricament l'algoritme s'ha desenvolupat fins a arribar al que tenim avui. Nosaltres no podem venir a dir que nostres classes tenen un sabor constructivista, fer molts projectes per construir qüestions de socials, de naturals, i després quan arriba la classe de mates, no, quan arriba la classe de mates, vinc a canviar l'algoritme i després aprendre això de memòria. No? És una mica en aquest sentit. Una cosa per... Potser estic una mica revolucionària demà. Una cosa per acabar. Els holandesos, per exemple, a 6x8 també li diuen problema. I això és el que nosaltres volíem destacar com a ambient de resolució de problemes. 6x8 és un problema quan tu no saps la taula del 8. I aleshores, si tu planteges problemes als nanos que no sàpiguen multiplicar per 8, de comptar quantes persones, quantes taules... amb 7 taules de 8 persones, quantes persones hi cabrien, els nanos, per resoldre-ho, es van acostant a la taula del 8, que és el que vam explicar a cicle mitjà. Doncs des d'aquest punt de vista, la idea aquesta d'ambient de resolució de problemes ho diem en aquest sentit. Tots els conceptes es treballen des del dubte, des de la pregunta, des de la investigació. I a més, si sempre pensem que fer un problema és primer interpretar un enunciat, estem deixant fora molts nens que podrien tenir molt d'èxit resolent problemes, però no poden amb un enunciat perquè sabem els problemes de comprensió lectora que tenen. Però poden ser molt bons en resoldre problemes si no nosaltres problemes l'entenem en un sentit més ample, en el sentit de veure com faig per trobar la solució d'una situació que tinc davant. No? Una mica això. Molt bé. Preguntes? No? Ah, aquí el David ha posat les dues maneres de seguir el treball. L'Anna va venir el primer dimecres i després no ha vingut, però sabeu que som tres. Està l'Anna també, que treballa amb nosaltres. I el David s'encarrega de seguir una cuenta en Twitter, que és @.mat, i el blog, que hem posat algunes coses, i el Creamat avui ha retuitejat un post del .mat, o sigui que podeu seguir-nos per aquí. Estem en el 2.0 total, com veieu. Pues bueno, preguntes? Moltes gràcies. Que vol fer? Vale. Quina pàgina dels algoritmes? Passa cap enrere. Ah. Ui, clar, sí, a més llargueta. Aquesta és la pàgina del Freud Dental, té molts applets. Els applets, la base de dades més gran està en holandès. Tenen alguns pocs traduïts al anglès, menys traduïts al castellà i encara menys al català, però n'hi ha. I per tant, s'ha de buscar aquí. Si tu poses aquesta paraula tan rara, toepasingen, 00/00062, et sortirà. Perquè no hi ha res més que es digui així. Pasingen, doble S... Sí, però com els has fet esperar fins al gener... No, però ara parlaràs d'això. Sí. Ah, espera un moment, perquè el Joan té una cosa per dir-te que potser et serveix. Tanco la porta, eh? Sí, perquè com diràs coses indebides, tanca la porta.